Escarbó. Escarbó també mos fa falta, no? Per esforç, val? I de bon iria. Aquesta que heu sentit és una de les activitats que avui els més joves han gaudit al campus de la UIB. El motiu, la Fira Ciència per a tothom. Des que va arrencar dijous hi han passat gairebé 5.000 infants i joves de 76 centres de Mallorca. Professors i alumnes de ciències de la mateixa universitat han estat els qui han descobert els més menuts les meravelles de la ciència. En Tomeu és de Porto Colom i dijous va venir amb l'escola per conèixer ciència per a tothom. Li va agradar tant que ja ha tornat amb la seva família. Perquè aprenem molt aquí, perquè aprenem moltes coses que antes no sabíem i sempre m'agrada molt fer experiments i jugar en ciència. De moment li agrada molt estudiar, experimentar i descobrir coses noves. La jornada ha estat ben propícia per descobrir per què es pot aplicar la ciència. Arròs, pasta, patata... Perdre-li la por. Ja sé que a vegades ja li costa agafar un llibre, però almenys en les coses fetes i en els experiments que aquí mostram, la gent pot veure de primera mà que la ciència és una cosa que cada dia, de fet, cada dia l'utilitzem. Donar-li un caire lúdic i molt pràctic, molt experimental. Toca aquí unes escobilles, produeix un fregament i se produeix electricitat estàtica. Els estudiants de la UIB miren d'engrescar els que han de ser els seus hereus. És una forma que els nens vegin altres usos que els poden donar les coses que tiran per fer. Amb esmol-lo agafant la forma de la viga. I després d'aquestes vigues que tenim de plàstic les farem servir per fer unes taules i unes cadires per berenar. La UIB també ha celebrat l'Scratch Day, activitats relacionades amb la programació informàtica i dirigides a docents al·lots i al·lotes.